Avui preparem lioneses amb bolets i formatge fos. Per fer les lioneses necessitem 5 ous, 75 grams de farina de blat, 75 grams de farina de força, 100 grams de mantega, 125 mil·lilitres de llet, 125 mil·lilitres d'aigua, una culleradeta de cafè de sucre i mitja de sal. I per al farcit, 130 grams de mascarpone, 130 grams de formatge tipus brie, 2 cebes, 40 grams de trompetes de la mort, 70 grams de camagrocs, un pinetell, oli d'oliva verge extra i sal. Posem a escalfar la llet, l'aigua amb la sal i el sucre, afegim la mantega i remenem fins que es desfaci. Quan arranqui el bull, afegim la farina de cop, retirem del foc i remenem amb una cullera de fusta fins que la massa es desenganxi de les parets. Incorporem els ous un a un i fins que no estigui ben integrat no afegim el següent. La pasta ens emetrà entre 3 ous i mig i 4. Ha de quedar una textura com la que veieu a les imatges. Posem paper de forn a la safata. Col·loquem la massa en una mànega i anem fent les lioneses. Les col·loquem separades perquè creixeran. Per eliminar la punxa ens mullem el dit amb una mica d'aigua i els anem tocant d'una en una. Les pintem amb ou batut i ja les tindrem llestes per entrar al forn que tindrem calent a 200 graus. Tanquem el forn, abaixem la temperatura a 190 graus i els hi tenim uns 20 minuts. Ens han de quedar daurades. Les deixem refredar i ja les tenim llestes per farcir. Les podem tenir preparades amb antelació. Ara anem per preparar el farcit. Comencem pelant i picant la ceba i la sofregim a foc suau. La salem i si cal podem afegir una mica de vi ranci. I un cop cuita reservem. Rentem i piquem bé el pinetell, el saltem a la mateixa paella i reservem. Fem el mateix amb els camagrocs i acabem amb les trompetes. I quan estiguin quasi cuites hi afegirem la meitat de la ceba que hem reservat. Ja quasi ho tenim. En un bol barregem el mascarpone amb la resta de ceba i el pinetell. Per farcir-la seguirem aquest ordre: formatge brie, la trompeta amb la ceba, la barreja de mascarpone, camagrocs i una mica més de formatge brie. Just abans de servir-les, amb el forn ben calent, les hi posarem uns minuts fins que es fongui el formatge. Les heu de servir ben calentes. Si us ha agradat, doneu un like al vídeo. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.